Avui parlarem de la nostra nació i parlarem de Salt en el seu paper dintre d'aquesta nació i com a poble que en forma part i que també col·labora en la construcció d'aquest país i dels seus drets polítics. A Independents per Salt, si consulteu la nostra pàgina web, els documents que tenim, es defineix com un partit saltenc, independent, d'esquerres i independentista. Que la gent sigui capaç, que en aquest poble hàgim sigut capaços, per exemple, de mobilitzar-nos tantes i tantes vegades per moltes coses, des de la pròpia independència del municipi com en diferents campanyes pels drets polítics i socials en aquest país. No s'acaba d'entendre que en un poble que es veu allò sociològicament d'una manera determinada hi hagi el teixit associatiu que arriba a haver-hi, la quantitat d'entitats i la quantitat d'associacions que hi ha actives en aquest poble. Penso que tot això, aquest teixit associatiu, totes aquestes entitats i aquesta defensa també de la llengua i de la nostra personalitat que existeix aquí a Salt, malgrat a vegades de fora pugui semblar impossible que això passi aquí, penso que això és gràcies a molta gent que s'ha mogut al llarg dels anys, a persones com en Salvador Sunyer, a persones com el desaparegut Ramon Torramadé, i per això res més, jo li volia deixar ja la paraula a vostè. Jo us haig de ser franc, jo estic bé entre vosaltres, per això us hi vaig dir que sí. Dec ser segurament l'avi indiscutible d'aquesta assemblea. Penso que ningú no fa la competència. Comprendreu que en 87 anys n'he viscudes moltes de dreceres i de marrades i que n'he passades i viscudes de verdes i de madures, com quasi bé tothom, i no cal dir la meva edat. El Senat primer, després el Parlament i després dues vegades l'alcalde de Salt. Ja m'han saturat d'eleccions fins gairebé aquí dalt. Mireu, jo he estat alcalde de Salt 8 anys, que és el que n'haurien de ser tots els alcaldes. 4 per aprendre'n i 4 per treballar. I canvi. Jo no dic res, però ja ho he dit. Jo crec que l'Ajuntament de Salt li aniria molt bé de poder comptar amb uns quants consellers que fossin dels que sou aquí. Molt favor li faria a l'Ajuntament que hi hagi. Darrerament hem estat protagonistes d'èxits notables que ens arriben bones notícies d'Escòcia. Escòcia han dit prou. Visca Escòcia lliure. Bones notícies. L'independentisme obté la majoria absoluta. Titulars dels diaris de la setmana passada. L'èxit de la Conferència Nacional per l'estat propi guanya terreny i solidesa aquí i a l'estranger, que a la llarga és el que compta a l'hora de fer segregacions. Són bones notícies. Alegrem-nos i felicitem-nos. Jo crec que en aquest país nostre, aquest Salt, no hi ha cap poble de tot Catalunya que s'assembli amb Catalunya com Salt, amb la història de Catalunya com la història de Salt. Sí. Catalunya fa 300 anys que va perdre la guerra amb Espanya i per tant la seva independència, però cada segle els catalans han tornat a la guerra i sempre han tornat a perdre. A Salt vivíem tranquil·lament la nostra vida feia 1000 anys. Hem celebrat el mil·lenari de la parròquia fa 1000 anys, vol dir que feia més de 1000 anys. Però els saltencs estaven feliços, ningú ens molestava. Però el franquisme va voler fer la gran Gerona arreglant-ho d'una manera molt senzilla, agafant tots els pobles del voltant i quedant-se'ls per seus. En fa molta via d'això, no costava gaire, per decret. Fins aquí, Catalunya i Salt estàvem empatats en desgràcies. Però els saltencs no dormíem, sinó que burxàvem. Volíem trencar la cadena. Amb la democràcia les coses varen tornar al seu lloc i ara som independents. Però Catalunya
En canvi, amb la democràcia encara no ha rebut la llibertat. Catalunya ha de lluitar i lluita pacíficament per la seva independència. Ara som a Europa i som d'Europa. I a Europa les coses ja no s'arreglen a canonades, s'arreglen en negociacions. Per tant, la perspectiva d'Europa ens és favorable. Endavant, doncs, amics, ara que us presenteu a les municipals, ja heu fet molt bé fet de fer-ho. I alerta que la candidatura guanyadora necessitarà col·laboradors per fer govern, probablement. De manera que aquesta oferta també pot arribar aquí, d'una manera o altra. S'hi val a badar. I els catalans aquí què fem? Mireu, per mi ens falta encara un esforç d'unitat entre nosaltres, ja que la política no hi funciona amb el sistema de tants caps, tants barrets. Ens falta encara unitat en allò que és essencial. Diàleg entre les diverses versions d'independentisme i comprensió mútua. Ens falta un líder nacional amb cara i ulls que construeixi la unitat i la mantingui. Els partits grans, els que vota més gent, no ho són d'independentistes. Alguns no ho són descaradament. Altres no són prou descarats per dir-ho i fer-ho. Volen nedar i guardar la roba, que vol dir mantenir el poder. Alguns ho són per conveniències. Si els doneu una conselleria, deixaran de ser independentistes tranquil·lament. Volen i dolen, però no els desagrada gens de tallar el bacallà a cap. Si el torneu a triar entre blanc i negre, sempre escolliran el gris. És el seu color aquest. En fi, endavant, companys, i feu servir el cara a cara, amb molta gent, i amb la cara més simpàtica i la rialla més sincera del món, que això dona vots, i la pila s'ha de fer d'un a un, carrer per carrer, escala per escala, tu a tu, cor a cor. S'ha de suar, que per això se'n diu campanya. Moltes gràcies. Sempre és d'agrair tenir la presència de Salvador i a més escoltar les paraules que diu. De fet, ara fa aproximadament una mica més d'un any que ens il·lustrava amb una xerrada que realment va deixar molta gent tocada. És a dir, era quan estàvem fent tot el preparatiu, l'organització de Salt Decideix, i realment aquell dia va tocar molt al fons de molta gent. I això és molt important perquè amb la gent que en aquell moment estàvem liderant tot aquell procés, ens va donar aquella empenta de dir, home, és que no som només 4 celebrats, no som només 4 joves que ens pensem que això és possible, no? I ho vam constatar amb tota la gent que es va anar aglutinant durant aquell temps i creiem que això és molt, molt, molt important. De totes maneres, sóc un celebrat més. El que volem és sumar totes aquelles persones que més enllà d'aquest 22 de maig, que per nosaltres és important, però que més enllà d'aquest 22 de maig vulguin seguir aquest camí, que realment vulguin que la ciutadania s'organitzi d'una manera crítica i democràtica, que realment no es creguin tot allò que els expliquen. Ara estàvem comentant aquí que sembla mentir una mica que el que estan veient els últims dies als diaris, ara es compra una mica cap a casa, i hòstia, és que realment hem sortit ben poc als diaris nosaltres. I el poc que hem sortit, sap greu dir-ho, però ens ha costat el seu... No és massa normal, és a dir, nosaltres crec que defensem una posició força seriosa en el municipi, com perquè no sortim gaire res de totes les activitats que estem fent. Per tant, jo només demanaria aquest vot de confiança a tots vosaltres, perquè aconseguir aquesta societat i aconseguir la independència de la nostra nació crec que passa una mica per aquí. Moltes gràcies. 4.000 mots de Joan Oliver. Evidentment no els llegirem tots 4.000, eh? A veure.
Catalunya, València, les illes, tot plegat, Catalunya la gran, amb gent i la terra i la llengua i el passat i el present i el futur que ens espera, bo o dolent, infal·lible. Som encara, aquest any, un país malmenat per les grapes d'uns amos que barregen, impregnen, rebreguen i enllorden un mapa que és nostre, i en dir nostre vull dir dels qui són catalans, per la sang conscient o la tria, els legítims hereus d'una pàtria petita com tantes. Però en tot, malgrat tot, operem i avancem, pacífics, potser pusil·lànimes, però mai resignats i sempre tossuts, i obrim cada dia clivelles de llum en aquesta presó, on, a la cap i a la fi, respirem. I així són castigats els que imploren justícia, puig tots ho veiem, els sumnes senyors intocables conjuminen avui amb sarcasme, segons lleis que ja neixen greixades, tribunals que resulten incerts, però dòcils, guarnits de togats, xerraires minúsculs, fatxendosos autòmats, que tremolen per dins com les fulles. Però som catalans, beneïda mercè de l'atzar, i ens cal viure i morir catalans, i ens pertoca adreçar, qui sap com, de totes passades, en temps de maror o de falsa bonança, amb la vista i el cor llançats endavant, aquest nom i aquest fet i aquesta natura tan propis i autèntics, no banals, entranyats fins a l'ànima. Perquè som i ens sentim catalans, estimem i cerquem en la lliure abraçada l'esperit i l'exemple d'altres pobles de races i llengües diverses i el tracte de tots i el contacte, a profit de l'empresa comuna i urgent de mudar el món i els homes en la pau solidària i en l'entesa fecunda, tots francs i benignes, generosos, fidels, sense enveja, tots plegats contra el focus de la vil cobejança, del diner corrosiu, dels terrors metafísics, dels paràsits amb vara o espasa o amb bàcul, de l'orgull de la sang blava i pútrida, del poder d'una força robada. Catalunya, València, les illes, la gran Catalunya, amb la gent i la terra i la llengua, i el passat i el present, i el futur que ens espera, bo o dolent, infal·lible. Tot depèn, sapiguem-ho, de la fe, de l'amor, de l'obra. Tot depèn de nosaltres. Cap d'any de 1969.